Som Quico Melis, el nou president de l'Obreria de Sant Antoni, i vos vull convidar a tots a les festes de Sant Antoni d'enguany del 2015, que començarem el dia 15 en la Picarolada. I després, l'endemà, dia 16, farem el que fem cada any, les corregudes pel poble, i també m'agradaria molt convidar-vos els fogarons. Fogarons, a mi no hi ha qui participi, m'agradaria que participessin tots, que és una tradició nostra de tota la vida. I després, l'endemà, que tots els que pinqueu animals, dia 17, el dia Sant Antoni, també vinguéssiu tots a les cavalcades i després a la beneïda. Tots els que tingueu animals, veniu a les beneïdes, i els que no tingueu animals, pues, m'agradaria que féssiu carrosses o, com a mínim, pues, participéssiu com a gens. Després que també vinguéssiu a acabar, vinguéssiu tots a la plaça de l'Orient, que cantarem la codalada i farem el darrer ball. La codalada d'enguany és una novetat. Han tingut, en vez de fer-la una persona tota sola, la fan entre cinc, i això és novetat. És una cosa molt, crec que serà molt interessant, perquè tindrà un parell de punt de vista. Després, vol convidar també, evidentment, el cap de setmana que ve davant, de 24 i 25, a Cala Rejada, que començarem també amb les corregudes, a les 3, amb la Consell Antoni Miquelet, i acabarem dia 25, a la 1 del migdia, amb les beneïdes a l'Iglésia, i allà tornarem a cantar la corregada, i fins l'any que ve. Bé, moltes gràcies a tots, vos esperam a tots, no mos falteu, i no queda res més que dir, visca Sant Antoni!